Està veient la imatge central del cartell anunciador de l'edició número 14 de la cursa de la dona de Gandia, que tindrà lloc el 23 d'abril. Hola, molt bona vesprada. No estem en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, sinó que estem així a la Casa de Cultura de Gandia i des d'ací anem a fer avui el magazín perquè anem a dedicar-ho a la presentació de la cursa de la dona de Gandia. La presentació oficial, que com és habitual, té lloc així en la Casa de Cultura de Gandia, Marqués González de Quirós. Anem a parlar amb organitzadors, participants, perquè és tota una cita esportiva solidària. El 23 d'abril, recorden, que van a poder seguir en directe, així en Telesafor, tot el que passa. És el 23 d'abril en aquesta zona del Parc de les Esclaves. Serà el punt de partida i d'arribada de la cursa de la dona de Gandia. Bé, veuen, és el fotocol, d'ací no res, així passarà un fum de gent que estan convidats per a fer-se la tradicional foto i com bon fotocol està ple de logos de les empreses, entitats, col·laboradores. I així veiem com no podien faltar Telesafor i Ràdio Gandia Ser com a empreses col·laboradores directament amb la cursa de la dona de Gandia. Per cert, en aquest acte van a regalar-se aquesta bolsa que veuen a totes les persones que assistisquen a aquest acte. És tot un detall. Així, per exemple, està tota la informació d'aquestes sessions d'entrenaments prèvies a la cursa de la dona, sessions gratuïtes i també els diferents punts d'inscripció. Però també hi ha, perquè hi ha que tonificar-se de cara a la cursa de la dona de Gandia. Una beguda probiòtica, agua de kefir, mango i coco, fantàstic. Tot això per a les persones que vinguin. Però també important. Així veuen a les meves mans una samarreta de color verd. Vaig a posar-ho per a no desvelar. Bé, aquesta és la part davantera. En la part de darrere està el logo oficial d'aquesta samarreta, de l'edició número 14 de la cursa de la dona de Gandia. Volen saber més? Doncs arrenquem aquest magazín. Seguim en aquest magazín especial, cursa de la dona de Gandia. Si a les meves mans tinc, podríem dir, el trofeu més important dels que van a lliurar-se el pròxim 23 d'abril. És el primer absoluta. Són uns trofeus, uns dissenys fantàstics. Anem a parlar dels premis, però també de la participació i de les inscripcions. Bé, estic molt ben acompanyat, ja es coneixen. Vicent Boscà, representació del Club d'Atletisme, Safor Teica. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I l'organitzadora responsable que treballa de valent perquè sigui possible la cursa de la dona, Lídia Balada. Lídia, bona vesprada. Bona vesprada. N'hi ha molts, eh? N'hi ha molts darrere que treballen també. Un bon equip. Bé, la primera pregunta per al president. Vicent, arribat el dia, anem a viure, a veure alguns dels moments, a parlar amb testimonis, però este és un moment especial. Ja és tradició també la presentació i ve molta gent a veure-ho. Sí, moltíssima gent. A més, jo crec que està tota Gandia representada avui i des de fa molts anys que ens va embolcar en el dia d'avui i creguem que eixirà tot bé i que va ser una meravella per part de tots. I convidem a tota la ciutadania, els pocs que queden per vindre. Sí, sí, nois. Bueno, l'alfombra verda, no podria ser d'un altre color, estem així en el fotocol, perquè el verd és el color d'esta cursa de la dona, veritat? Exacte, sí, les dones van triar el color verd en les publicacions de Facebook i sí, clar, tenim la moqueta verda, el trofeu pintat també de verd i, per supost, la samarreta, que és el que diem. Veiem el disseny ja. A veure, a veure. Aquesta és la part davantera de la samarreta. La part davantera, anem allà. Anem allà i amb força. En un coret en els calcetins, com portaria el disseny del cartell, que la mare estava lligant els calcetins a la seva filla. I per darrere, la part de darrere, la 14a edició de la cursa de la dona Vicky Foods.
Fantàstic, una barreja. Com van les inscripcions? Bé, molt bé. La veritat és que també, com sempre, les dones esperen al final per inscriure's. Per favor, inscriviu-vos ja. Quan més pront, millor, que després pugen els preus també. I així tota l'organització, doncs, bueno, és una miqueta més senzilla. Vicent, quan arriba este moment de veure que la cosa va rodant, bueno, i estos premis de Quique Jordà, és a dir, compteu amb primeres espases? Bueno, Quico Jordà, Bronces Jordà, a part de que és una gran empresa, és gran amic, és socio, és col·laborador, ho té tot, i des de ja fa anys que ens va proposar fer ells els trofeus, i tots els anys ens complauen fer-nos els trofeus, que com veuràs, bueno, tu per cert portes la guanyadora, sí, no sé sí. Si és que penses, ja saps qui la guanyarà, però bueno, són uns trofeus molt bonics i sí. Com sempre estem superagraïts a Quico i a l'empresa de Bronces Jordà. Anem a recordar, Lídia, allò de la varietat de possibilitats, de la manera de participar. No s'ha de ser una experta, una esportista d'elit per a participar. Podem córrer, podem caminar, anar en un carro, en el xiquet, en la xiqueta, en família, perquè n'hi ha diverses generacions que aniran totes juntes, veritat? Sí, la veritat és que n'hi ha moltes que van caminant, n'hi ha moltes també que és una prova competitiva i van a córrer, a guanyar, però bueno, poden caminar, poden córrer, hi ha moltes maneres de fer equips, mare i filla, mare i dos filles, iaia i neta, iaia, mare i neta, tia i neboda, o sigui que hi ha moltes maneres de participar i bueno, de cada una d'aquestes categories també n'hi ha trofeu, o sigui que a veure si són les primeres. Sí, no és. Bueno, ja per a deixar-vos, perquè està a punt d'arrencar, va arribar la gent per a ser testics de la presentació oficial de la cursa de la dona d'esta edició número 14. Vicent, edició número 14. Satisfet de com va créixer la criatura, no? 26 d'abril del 2008 es començarem esta bendita locura en la plaça Benit Pescat. Bendita locura. I fins avui, en tot el creixement de la cursa. I satisfet. Molt satisfet. A més, crec que és de les coses més importants que han passat en el club, perquè a través de la cursa de la dona van créixer organitzant altres curses, sí. I el club es va fer molt gran a costa de la cursa, perquè la cursa el que intentem és fomentar l'esport en les dones, però tot aquell poquet benefici que queda és per a potenciar l'escola nostra, que és una de les tres escoles més potents de la Comunitat Valenciana, sí. I gràcies a la cursa i a altres coses, pues, l'han pogut fer molt gran. Així és, bueno, hi haurà premis, hi haurà festa, però no oblidem aquesta vessant solidària de la cursa de la dona que enguany torna a fixar-se en aquest aspecte d'aquesta malaltia oncològica, no? El càncer de mama metastàsic en les dones. Sí, com fa ja uns quants anys, part de l'import de les inscripcions va una causa solidària, sempre sí. Relacionada amb la dona, en aquest cas el càncer de mama metastàsic, amb una investigació de l'IVO, en l'encarregat de dur a terme aquest estudi, Quino Gavilà, oncòleg de Gandia, com sí. Sempre, un suport molt important i molt agraïts de que este sigui el projecte per a la cursa de la dona Vicky Foods. Bueno, Lídia, Vicent, moltes gràcies. Això no fem més que començar. Teniu la samarreta i jo vos dono les gràcies per atendre's, per arrencar este magazín. Jo ja tinc el premi, me'n vaig. Adeu, ja ens veiem, me'n vaig en el premi. Bueno, estem parlant de la cursa de la dona Vicky Foods Fundación i així tenim en representació de Vicky Foods a Mariola. Juan, Mariola, molt bona vesprada. Bona vesprada a tots. Bueno, tots. No podíeu faltar, no? Vicky Foods a esta presentació oficial, que és tota una festa prèvia al 23 d'abril. Suposa que tot un luxe, no? El que des de fa dos anys, dos edicions, la cursa de la dona porta el nom de Vicky Foods també. Pues sí, realment per a nosaltres és un orgull i és un honor poder patrocinar-la i estar en ella, més en el paper Vicky Foods, en el nom de ma mare, i en el paper que té avui en dia la dona en la nostra empresa, que és fonamental. Així és, la presència de la dona, fonamental, en la cursa de la dona, parlem d'una empresa cada vegada més present, afortunadament, aquest compromís social amb la realitat que envolta una empresa, que és un negoci privat, no anem a evitar-ho, però aquest afegit és important cada vegada més. Evidentment, cada vegada més és important estar ahí i tirar endavant en aquest sentit. Bueno, pues Mariola, que vaig molt bé a disfrutar de la presentació i es veiem el dia 23 d'abril. Així no és, espero veure't allí. Gràcies, gràcies. Bueno, ja veuen, continuen arribant gent. La cursa de la dona de Gandia no seria res sense aquests fotògrafs que estan ahí captant aquestes imatges. Així tenim una representació
Vull que també ens diguin un poc, Salva Malonda. Salva, què tal? Hola, bona vesprada. Encara Fuster, Encarna. Bona vesprada. I Cloquei, conegut, també fotògraf. Què tal? Bona vesprada. Fotògrafs que esteu ahir captant el dia del 23 d'abril, no s'escaparà ni una imatge, molt de temps ja captant aquests moments, alguns dels moments de la cursa de la dona. Sí, ja fa almenys 7 o 8 anys que estem fent la cursa de la dona, ens clavem en distints llocs i distints punts de Gandia per a intentar captar-los a tots. O sigui, que feu un treball en equip, es distribuïu els espais, tota una estratègia fotogràfica, no? Sí, jo per exemple em poso en el Prado, les dones ja me coneixen, em poso en el Prado, i la gent se para, i clar que va corregir, se para perquè li facin la fotografia i després anar a buscar-se. És molt divertit i a part molt emocionant. Crec que jo suposo que serà també un compromís perquè tens que estar estirant amb moltes fotos intentant captar aquest moment, a lo millor de la foto robada que diem en castellà amb permís de la persona que és, però es tracta de captar aquests moments i emoció al 100%. A mi m'agrada molt la prèvia, no? Abans de començar la carrera, quan la gent està preparant-se, nerviosa, col·locant-se, i aquestes fotos robades són les bones. Després, quan arriben a la meitat, totes les dones, totes les xiquetes, totes volen eixir, no? Has de procurar agafar a les 6.000, a les 4.000, ne perds una i ja es queda mal. I després la grua, jo tinc un poquet així de... Això no va dir-te, tu, ella estarà en el Prado, tu on estàs? A mi em toca la grua, però quan tinc un poc de vertigen sempre diu, però, perquè la grua diu, més, jo dic, para, jo ho tenim bé, a la fora ho tenim bé. Va oferir un sorteig i la grua va tocar a tu. A voltes fent la roda, a voltes li toca a Toni Deusa, que vindrà ara, a voltes li toca a mi. Salva encara té més vertigen que jo, doncs ell la grua no la vol mai. Salva, tu on el toca? Jo sóc estat per l'Escola Pia. Estic sol tal per allí. I sempre aneu canviant d'edició en edició? O jo preferís quedar-me en el Prado, que la gent ja em coneix, i ja ve i s'espera que li faci la fotografia, i m'ho passa molt divertit en el Prado. Jo, si pot ser, en el Prado. Bueno, ese és l'esperit. M'ho passa molt divertit. Participants també. Molt bé. De veritat que a vegades m'emociona, perquè veig a la família, a totes les dones, és molt emocionant, jo ho dic. Bueno, també esteu així per a fer alguna foto que altra. Moltes gràcies. I el 23 d'abril, vosaltres en fotos, ells, els meus companys en càmera i jo en micròfon, ens veiem allí. Entre tots fem la festa. Moltes gràcies. Seguim nosaltres en aquesta presentació oficial de la cursa de la dona de Gandia, 23 d'abril. Està veient una de les cares de striptease que estan inclosos en les bolses que es donen a totes les persones que acudixen a este acte de presentació. Són els entrenaments gratuïts previs a la cursa de la dona de Gandia. I així amb nosaltres la persona encarregada d'aquestes sessions, Miguel Ángel García, què tal? Hola, què tal, com estàs, Dani? Molt bé, s'acosta, ja queda més per al 23 d'abril des de l'última vegada que vam... Ja queda més, pareix que després de la presentació, que és en la que esteu avui, ja compte més dies. El pròxim entrenament serà el 5 i només restaran 4 abans de la cursa. És important, el diem sempre, no? Acudir als entrenaments per a que el cos estigui en millors condicions físiques possibles de cara a aquesta cursa, que encara que estigui caminant, hi ha que anar exercitant el cos. Sí, és molt important estar preparada per a poder gaudir de la prova. Però m'agrada sempre destacar, ja ho saps, este cap de setmana passat, en la companya en Clara, que va donar l'entrenament Clara Ruano, 150 dones van anar a l'entrenament. 150 dones. És només per gaudir i per disfrutar d'aquests entrenaments i pel comboi ja val la pena. Si damunt prepares la cursa i arribes més preparada a la cursa, doncs millor que millor. Bueno, vaig a llevar amb les ulleres per veure bé el que n'hi ha. Tenim la propera, és el dissabte, bueno, estem ja passat, no? Estem ja en abril. En abril. El dissabte pròxim és la següent, després el diumenge 2 d'abril, el diumenge 9 d'abril i el 16 d'abril. Són les 4 sessions que resten per a aquests entrenaments. I la gent disfruta, les dones disfruten la cursa. Fem el possible perquè disfrutem, per disfrutar d'entrenar. En realitat, ens agrada l'activitat física i en companyia, preparant un event esportiu com és la cursa de la dona. Qualsevol que hagi vingut a la cursa de la dona sap de lo que parlem. Entonces, pues bueno, només em queda convidar a la que tinga dudes. És que no podré perquè no estic preparada, és que no... Vine. Vine i camina. I camina, entrena, estàs preparada segur, si no estaràs... Bueno, i allà estarem nosaltres en directe un any més per a contar-ho i retransmitir-ho allà a les persones, a les cases de les persones que no puguen participar i no puguen anar, perquè a més de les participants, en la zona d'eixida i d'arribada, en aquest parc de les Esclaves, allí es congrega mogolló de gent, de públic. Clar, bueno, és que és dia d'això, és dia de... és festa esportiva, és un dia de la festa de l'esport. És el dia en què els homes acompanyem a les nostres dones i els xiquets a animar-les.
malogradament no sempre és així, i és al revés, és la dona la que acompanya en els xiquets a aplaudir a l'home, pues avui és el dia de fer-ho, serà el dia de fer lo contrari per primera, però no per última vegada. Sí, o sigui que és el dia de crear una festa dins i fora de la, del recorregut de la carrera i d'animar a les dones que estan donant i ficant el valor la seva activitat física. Sí, tu ho has dit, és important fer-ho i no per última vegada, perquè això és el animar a continuar fent esport. És que, mira, García, ja arribarà el 23 d'abril, de moment disfrutem d'aquest acte de presentació de la cursa de la dona de Gandia. I a entrenar. A entrenar, a entrenar. Gràcies, Dani. Gràcies. Seguim nosaltres en aquest especial cursa de la dona de Gandia. Hashtag viu la cursa de la dona de Gandia, evidentment. Estem així en aquest escenari on va tindre lloc, ja d'ací no res, estan ja entre les persones. Veiem la samarreta, està ja tot preparat per a fer la presentació i si alguna dona tenia dubtes de participar, acabar d'animar-la. Speakers, important el paper que fan Xavi Blasco i Puri Naya. Puri, què tal? Què tal? Hola, Daniel, que alegria veure-vos. I es tornem en aquest context, veurem més alegria encara a la cursa de la dona. T'ho preguntava abans, crec que són 8 anys fent de speaker. Va ser Xavi Blasco qui em va dir per què no m'acompanyes com a speaker de la cursa. Després ell va fallar alguns anys, després he fallat jo, o sigui que ens hem cobert l'un a l'altre i la primera vegada que m'ho va demanar recorde que entremolaven les cames perquè són milers de dones les que van al teu ritme, les que alcen els braços quan tu ho dius, i és molt, molt emocionant aquest moment, i bueno, no li ho podré agrair mai prou a Xavi. Bueno, és tota una responsabilitat el mantindre els ànims de les dones parlant. Mel... És al revés. Tenim enelles a tu. Clar, sí. Jo dic, ostres, és que me'n vaig, que em dura l'alegria i l'energia dies. És que eix és el comboi de la cursa de la dona, que estem totes juntes i sabem que no estem a soles i que eix alegria i comboi que compartim eixe dia es pot allargar durant molt més temps. El truc que és mel... jengibre, llima, per a mantindre... Dís-me'l tu. Ojalá digués que era un truc. Me se trenca sempre la veu, o sea que sí. És normal, perquè és molt de temps ve a durar la cursa de la dona. A veure, pues a les 9 del matí arribem Xavi i jo i ja comencem a dir hola, bon dia, ahí teniu els caixons, cada caixó per a corredores, per a persones que van, dones que van caminant i dones que van en carret, que hi ha molta gent que vol anar també en els carrets i en els xiquets, els patrocinadors, recordeu que teniu ahí l'avituallament, que teniu allà... Això comença a les 9 del matí. A les 12 i mitja a la 1 arriben les últimes dones, des de les 9 hasta la 1, bueno, des de les 11 que comença hasta la 1, molt, clar, ahí fent moltíssima animació, i després els premis, o sea que de normal estem des de les 9 del matí fins a les 2, tot aquest matí animant a les dones, i sobretot una de les coses que a mi més m'agrada és quan arriben a meta, perquè com porten el nom en el dorsal, jo vaig dient els noms, i totes elles van alegrant-se moltíssim, clar, i és que arriben a la meta i està molt xulo. Bueno, pues, Puri, a disfrutar-ho avui, a donar tota la informació oficial de la cursa de la dona i el 23 d'abril, evidentment, estarem ahí, els nostres companys tècnics, aquest desplegament tècnic fantàstic en diferents racons per a retransmetre-ho en directe a Telesafor i formar part de la festa. Clar que sí, que bé que estigueu ahí, Dani, moltíssimes gràcies per formar part d'això. Un plaer. Gràcies. Seguim parlant de la cursa de la dona de Gandia. Estem ara en l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. 23 d'abril, en ese parc de les Esclaves, punt d'eixida, punt de partida, una gran festa a la cursa de la dona de Gandia i suposa que s'ho mereixen totes les dones, no? Sí, a més és una cita de referència perquè el comboi que se crea, els vincles que es fan, com participen les associacions de manera complementària amb tots els dispositius que aquest dia s'encarreguen des de la intendència fins al que no falta res, fan que siga una de les cites, jo crec, ineludibles. No hi ha ciutat valenciana que tinga un pretext i una visibilització de les dones en tot el traçat com esta cursa del Club d'Atletisme Safortèica. És que són 14 edicions i cada vegada va incrementant-se i no s'obri més perquè ja que tindrà un control no es pot excedir cert límit, però és fantàstic la trajectòria que ha tingut la cursa de la dona i que Gandia siga l'escenari
ja voldríem més de quatre, esa participació esportiva i solidària important. Això parla bé del teixit associatiu que tenim, de les dones de la ciutat, que no deixen mai de perdre's aquest esdeveniment i sobretot d'aquest component de generacions, perquè van mares, filles, netes, i això demostra que el pols està viu, que cal referenciar i visibilitzar l'esport de les dones i que sobretot cal tindre referents, perquè si no hi ha referents en la vida no hi ha referències. I necessitem que tota aquesta visibilització, i en aquest cas també per una causa solidària més que justificada, visualitze tot el treball que se fa en defensa de la igualtat. Si no passa res, allí estaràs com a alcalde, participant en el lliurament de premis, que també ja ganes un moment molt especial perquè són elles les protagonistes i un premi sempre va bé. Sí, la nostra feina aquest dia és acompanyar, ajudar, acombollar, però evidentment les protagonistes aquest dia són elles. Estarem allí donant l'eixida en els premis, en el recorregut. Val la pena veure l'ambient que té Gandia aquest diumenge, perquè no tants diumenges a l'any tenim la ciutat en plena d'aquest entusiasme que se genera al voltant de la cita esportiva. Bueno, per cert, estic meditant a la imatge, vas caminant i conforme vas apropant-te, les terrasses de bars i restaurants, per allò de la influència en l'activitat, en els comerços, estan a tope, que és la influència en el comerç de la ciutat. Sense dubte, cada esdeveniment que fem en cap de setmana, en un dia com el diumenge, tant la cursa de la dona, que probablement siga dels més multitudinaris, com tots aquells esdeveniments esportius que se programen, pensen també en la dinamització de tots els districtes. És de veres que Roig de Corella, a Benipescar, està molt lligada a la cursa a Benipescar des del seu naixement, se beneficien perquè el recorregut comença i acaba allí, però hi hauria que veure l'ambient que té tota la ciutat, perquè també és un bon pretext per a que després se facin convois, dinars, trobades, hi ha dones que se veuen aquest dia, quan feia molt de temps que no s'havien vist, bueno, aquest dinamisme també és una bona excusa per a la mobilització d'aquesta injecció econòmica en molts negocis. Sí, dona gust veure molta gent que aparca per la perifèria i veus aquesta ola de gent que va caminant cap al punt en les samarretes en guany de color verd. José Manuel Prieto, moltes gràcies. El 23 d'abril disfrutaré, però ara disfrutem d'aquest acte. Gràcies i ens veurem allà, clar que sí. Seguim vivint aquesta presentació oficial de la cursa de la dona de Gandia. Estem així molt ben acompanyats, ella forma part de l'organització, també veïns de Benipescar, que tenen una part important. Andrea Verdeja, què tal? Molt bé, així estem, en la presentació de la cursa de la dona. Un moment important, perquè tu saps molt bé què és participar en la cursa de la dona, no? Molt de temps participant. Pues des dels 14 anys. Jo vaig començar en el 2008, en la primera cursa de la dona, i no ha parat en ninguna. O sigui, jo he estat vivint a Madrid i me n'ha vingut per córrer en la cursa de la dona. Jo, a més, en l'Associació de Veïns de Benipescar col·laborem des del primer dia fent les bolses, repartint-les, entonces per a mi he crescut en ella. Tu sabràs molt bé, testimoni de primera mà, del que és la evolució creixent de la cursa de la dona, no? Des d'aquell 2008. Clar, és que crec que en el 2008 érem unes 200, no plegàvem a 300 dones. S'eixia des de la plaça de l'Església de Benipescar, s'anava per dins del barri, entonces, clar, per a nosaltres, que Benipescar tingui un esdeveniment d'aquesta categoria, estàvem desvanits. I conforme ha passat els anys, no crec que en la cursa de la dona, jo en ella, és que cada dia ens impliquem més, ens encanta. Una cosa, curiositat, tu vas corrents, vas caminant, pues, vas en família, en algun tipus de grup? Doncs pues mira, vaig amb les meves amigues de Benipescar. Sempre ens apuntem com a lluïsses de Benipescar. Els primers anys sí que anàvem corrent. Ara ja ens han fet més majors i anem allà al trote. Sí. Bueno, els veïns de Benipescar són fonamentals en la cursa de la dona. Sí, els veïns... Un paper clau. Sí, els veïns de Benipescar s'involuquen a tope. O sigui, sempre estan ahí, ja t'ha dit, fent bolses, repartint-les, organitzant. Des de les 6 del matí, el diumenge, estan organitzant allà l'Avinguda de les Esclaves. Pues bé, el 23 d'abril es veiem allí. Home, clar, allí estarem. Estarem en directe. Si és que gràcies, enhorabona per tot el que feu d'esta gran festa al voltant de l'esport i de la solidaritat i a disfrutar-ho. I estar-hi també la presentació. Gràcies. Gràcies a tu. Adéu. Ja hem vist testimoni des de la primera edició que participa i ha vist l'evolució creixent. Vaig a pujar perquè ja podem veure, està a punt d'arrencar l'espectacle d'aquest acte de presentació oficial de la cursa de la dona de Gandia, edició número 14. I així, en aquest escenari, ja està fent les projeccions, ja veuen d'alguns moments cartells anunciadors, moments que anuncien la cursa de la dona de Gandia. El 23 d'abril es veiem allí en directe, així en Telesafor. Ja no estan silències, també sempre fiquen.
Gracias.